mireu, avui hem vingut al celler Mas Blanc i Jover. Heu vist que xulo? O sigui, aquí és l'entrada, veniu. Mas Blanc i Jover és un celler familiar situat a la Pobla de Cérvoles, a les Garrigues, dins la D.O. Costers del Segre. Són uns apassionats de l'art i això ho podeu veure a cada racó del celler. De fet, el celler en si ja és una obra d'art. Com podeu veure, és un celler molt espaiós. S'hi està molt còmode per tastar tranquil·lament els seus vins i gaudir de les vistes. És que mireu que bonic! Quin bon dia que vam enganxar, eh? Aquesta és la sala on els vins fan la criança dins les barriques. Tota la paret és l'obra Entre el cel i la terra, del Gregorio Iglesias, un llenç enorme que va pintar al mig de la vinya durant varis mesos. I aquesta és la sala d'experimentació, a pous de formigó. I mireu, fins i tot tenen obres d'art a la sala dels dipòsits. Vinga, va, anem cap a la vinya! I mireu, quan vingueu a fer la visita hi ha aquests conills que us guiaran, que és una obra original del Guinovart, que l'original és una fullola i fa molt riure perquè el botó és l'ull és un botó de fusta i l'orella és un musclo. I aquest s'ha fet el pare de la Sara. Una de les coses que fa especial a Mas Blanc i Jover és la vinya dels artistes, una idea del pintor Josep Guinovart. Dongda és una obra de l'artista Ebru. Es diu que amb la vibració que deixa aquesta campana et pots comunicar amb el més enllà. Seguim el recorregut i ens anem trobant més peces, cadascuna d'elles amb diferents significats. La vinya dels artistes és una galeria d'art a l'aire lliure i podeu fer el recorregut sol sempre que vulgueu i de forma gratuïta. Des de la seva inauguració el 2009, gairebé cada any s'hi ha anat afegint una obra d'un artista diferent i cada obra ha anat acompanyada d'una festa d'inauguració organitzada pel propi artista amb acompanyament de la família Jover. Personalment, em va encantar poder gaudir d'aquesta passejada. És molt bonic perquè a part d'aprendre i deixar-te portar pel que transmet cadascuna de les obres, és una manera de relaxar-te i gaudir del paisatge i les vistes. Mireu, aquesta és la Sargantaneta, una obra del músic i compositor Carlos Santos. I aquesta és l'obra Esclat, del Frederic Amat, una instal·lació que vol vestir la pedra de llum, una esquitxada de punts de ceràmica que es fonen amb el paisatge i il·luminen les roques. I no ens enganyem, també és un lloc guapíssim per fer fotos i postureo a Instagram. Però a veure, és molt més que això, eh? Penso que amb l'art passa una mica com el vi, que ens pensem que n'hem de saber molt per gaudir-lo, però realment no és així. I aquesta al Cap de Bou, una obra del reconegut artista català Joan Brossa. Al celler Mas Blanc i Jover podràs gaudir de diferents tipus de tas. Fins i tot tenen un tas pels més curiosos, en el que et deixaran tastar els vins directament del dipòsit. Després vam tornar a la sala principal, a tastar els seus vins i els seus olis, que per cert estaven brutals. Ja veieu que a part del vi també m'encanta l'oli, eh? No, ja està. De veritat, és un celler que heu de visitar. Us encantarà l'experiència que ofereixen i us sentireu molt ben atesos. I per acabar, vam fer una copa gaudint de les vistes i pensant quan hi podríem tornar. Un plaer haver-vos conegut, Sara i família.